Ai, m'encanta el teatre de tota la vida. La primera vegada que jo vaig anar al teatre encara no havia ni nascut. Ma mare, jo era a la seva panxa, em va portar a veure Àlies Serrallonga dels Joglars. Evidentment, no recordo gaire l'argument, però estic convençut que aquell dia va canviar la meva vida per sempre. Des de llavors, la meva vida sempre ha girat al voltant del teatre. Els primers pastorets que vaig fer, a Igualada, Copons, van durar aproximadament el que dura un vol a Barcelona-Jerusalem. Anada i tornada, Després també se'n feien una mica llarga la Passió, la d'Olesa. Bueno, la de Cervera també, la d'Ulldecona també, la d'Esparreguera, però clar, jo era petit i no estava avasat als grans formats. Després els meus pares em van seguir portant al teatre i van poder gaudir d'obres de comediants, de Degoll de Gom, del Tricicle, i jo ara, amb la meva parella, que per cert també és actriu, hem volgut mantenir la tradició de portar la família al teatre, perquè jo em pregunto, aviam, si hi ha pares i mares que quan neixen els seus fills automàticament els fan socis del Barça o de l'Espanyol, per què no hi ha pares i mares que automàticament quan neixen els seus fills els fan socis d'algun teatre de Catalunya? A casa nostra hi ha moltíssimes companyies. Seria una bona idea, seria una gran idea. A casa nostra hi ha moltíssimes companyies de teatre familiar, de teatre per totes les edats. I ja ho sabeu, portar el fill o la filla al teatre és una experiència única. Jo ara busco avui aquí en aquesta sala alguna família que vulgui fer un tast de tota la programació i de tots els personatges i productes teatrals d'aquesta temporada. Hi ha alguna família a la sala? Sí? Sí? Una família? Esteu disposats? Sí? Sou benvinguts, malavinguts? Bé, és igual, no m'importa tampoc, És la vostra història. Endavant la família, amunt, ja podeu pujar per allà, per l'escala, tranquil·lament. Pugeu per allà? A la vostra manera? Bueno, cada família té les seves històries. Com penseu pujar si no hi ha escala aquí? Aneu fent? Molt bé. Molt bé. Mira la nena com puja. Així arriba a casa cada dia per fer els deures. Patapam. Ja està, vinc de jazz. La nena, ja la tenim. El germà gran. El pare està més encarregat, clar. L'han d'ajudar una mica. Vinga, pare, amunt. La mare ha anat a comprar el tortell, el porta. Vinga, mare, ojo. Ai, la mare. La mare que la va parir. Vinga, molt bé. Ens falta el fill. Vinga, amb il·lusió. I el cunyat, que tot ho sap i sempre es fa el xulo. La família. Ja podeu seure, si voleu. Vinga. La família. Família. Família, gent que sou avui aquí al Liceu i gent de casa, seieu i presteu la màxima atenció perquè tot seguit apareixeran davant vostre tots els personatges que els grups de teatre familiar estan preparant per la temporada que ve. I comencem amb l'Aladí i Jasmine de les aventures d'Aladí de Teatritus.
La princesa Dormissona, els seus malsons i l'endrapasomnis de la companyia Teatre al Detall i la Tresca i la Verdesca. Animals de Musical Casting. L'avi Tonet, de Jordi del Río. Hola, avi. El mag i la fada setena de la Bella Dorment. De Dreams Teatre. La Bruixa Malèvola amb en Patato i en Mac Martí, de l'espectacle Patato, d'Àngels Bassas i Únix Produccions. En Lumière i en Ding Dong, de La Bella i la Bèstia, de la companyia Veus, Veus. Les carteres de codi postal 00. En Darwin i Galileu amb l'Ada i el Jaume, perduts a la Viquipèdia. El musical infantil Gisela i el Libro Mágico. Tenim a la fada Giselle, la bruixa Nèbola i el bruixot del bosc. L'inventor d'il·lusions d'Enric Magú. Petits prínceps de Mumúsic Circus. Engruna Teatre amb el Molinet Màgic. Pinocho, la marioneta de la Puntual. Pippi Langstrom amb els seus amics Tommy i Ànica, el capità Calces Llargues i l'agent de policia Clank, tots ells de la companyia Latzigax. La potència Clown salvarà la natura. Les dues princeses barbudes ens presenten l'enciclopèdia Baixeta de la nit. La reina de cors d'Alícia al País de les Meravelles. El cavaller Sant Jordi de Sant Jordi i el drac de la companyia Guasc. La Ventafocs i les germanetes i els germanastres de Dreams Teatre. I els vigilants de l'espectacle El Petit Dalí.